Hola, ara us ensenyarem el treball que hem fet sobre el riu Nil. Situació. Egipte limita amb els països Líbia, Sudan i Txad. I limita amb el Mar Vermell i el Mar Mediterrani. La capital és Caire. Egipte pertany a Àfrica. Això és Egipte. Això és la capital Caire. Això és el riu Nil. I això és la bandera d'Egipte. Hi ha uns 82 milions d'habitants. Com vivien? Vivien en cases fetes de fang. Al costat de les cases sempre hi ha un pou i un pati per cuinar, també una llar de foc i un forn. I això és una cuina d'Egipte i això una casa d'Egipte. Quins transports utilitzaven? Normalment anaven a peu, però també es pujaven a sobre els animals, carros o embarcacions per recórrer el riu Nil. La gent vivia a prop del riu Nil? Sí, la gent tenia cases a la vora del riu Nil. El riu Nil és el riu més llarg del món. Per on passa el riu Nil? El riu Nil passa per Ambussimbe, Luxor, Tebes, Karnak, Talla, Manna, Memphis, Sagassa, Gier i Aito. Aquest treball ja està fet. Per Arantxa Concepción, Sergi Vito. Gràcies per escoltar-nos.